L'adolescència és una etapa d'inconformisme, de rebel·lia i de viure al límit. També és un moment en què els joves irrompen al món de la conducció, primer com a acompanyants i motoristes i després com a conductors de cotxe. Per això, el Servei Català de Trànsit i la Fundació Mutual de Conductors han editat un llibre dirigit als pares i mares d'adolescents que s'inicien de sobte en el món de la mobilitat. Els autors de l'emocionant adolescència, Joves al volant, són la pedagoga Montserrat Domènech i el pediatre Eduard Estivill. Molta gent, sobretot la gent jove, menysprea el que és el conduir i sembla que és una cosa fàcil. En canvi, cal ser molt responsable per fer-ho bé. Quan els hi toca aprendre a conduir, s'ho prenen com una cosa més. Demanen una moto i els hi donen. Volen el carnet de cotxe i els apunten. I no valoren, no saben l'esforç que necessites per aconseguir una cosa. La tasca educativa dels pares ve de molt més enrere. És educar-los en el fracàs, educar-los a que perdre és normal i que per aconseguir una cosa es necessita fer petites passes, fracassant moltes vegades, per aconseguir un èxit. Els joves d'ara intenten posar-se en una moto o posar-se en un cotxe molt jovenets, no? Perquè són nanos que intenten cremar etapes molt ràpid, estan acostumats a tenir-ho tot i, per tant, el conduir o tenir una moto per ells és una cosa que ha de ser immediata. I és veritat que s'ho prenen com una aventura, no s'ho prenen com un acte de responsabilitat. Molts d'ells, també n'hi ha que són responsables. Domènech i Estivill subratllen la importància de fomentar la comunicació des de la infantesa i d'educar des de l'empatia, però també recalquen la necessitat de posar límits. De fet, aconsellen que és preferible que l'adolescent estigui de morros unes hores que lamentar una desgràcia. El que el fill pugui protestar enfadant-se, això forma part del món de les emocions, és respectable, tolerable i molt beneficiós, perquè això després pot donar peu en què quan el nen ha passat aquella estona de morros pot dialogar amb els pares i pot comentar el per què estava enfadat. I això també amb ell també li fa conèixer molt millor el món de les seves emocions i això és molt beneficiós, tant pels nens, pels nois, com pels pares. El manual L'emocionant adolescència és el primer llibre dirigit als pares i mares dels joves que irrompen en el món de la mobilitat, on es pot trobar informació sobre els canvis físics i psicològics dels joves, però també indicacions de com afrontar conflictes o com afecta la falta de son en el rendiment dels adolescents. Però també és cert que els pares tenen molt poc material, és a dir, els nanos van a classes, els ensenyen, tenen mestres magnífics, però els pares no tenen ni classes ni mestres i ho han d'improvisar. Per això ens va fer tanta il·lusió aquesta idea quan ens la van presentar, perquè això és un material pels pares. És a dir, això és un llibret petitíssim, però que hi ha unes idees bàsiques del que els pares han de conèixer i què és el que ells han de fer. El conseller d'Interior, Felip Puig, va presentar el passat 14 de febrer a la sala d'actes del departament el llibre L'emocionant adolescència, Joves al volant. A l'acte van assistir més d'un centenar de persones que van escoltar tant els autors i el president de la Fundació Mutual de Conductors com el mateix conseller, que va agrair a Domènech i Estivill la seva feina. Moltes gràcies, repeteixo, per haver-nos ensenyat a dormir els nostres fills i ara per ensenyar a despertar els nostres pares, els pares, a que incorporem bé els nostres adolescents en aquest gran propòsit de la seguretat viària. Moltes gràcies per la seva atenció, enhorabona i gràcies per la vostra aportació.